les abdominals. Anem a fer 3 tandes, 3 sèries. Primer farem el mig pont. Comptarem 10 repeticions. Després portarem el peu damunt del genoll contrari i des d'ací pujarem i comptarem 10 repeticions i després estirarem la cama i des d'ací pujarem i farem 10 repeticions. Podeu fer o mantindre-vos dalt els 10 segons o pujar i baixar. Vinga, ens preparem. Comencem el mig pont. 3, portem els peuets tot el que puguem cap al glúteo. 3, 2, 1, dalt. Estirem bé. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, baixem. Ara portem un peu flexionat damunt del genoll contrari. 3, 2, 1, arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Baixem. Estirem un peu al cel. 3, 2, 1, arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Baixa el peu, baixa el cos, flexiona la cama contrària. 3, 2, 1, arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Baixa, estira la cameta. 3, 2, 1, arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Baixa i ho fareu, repetireu esta sèrie 2 vegades més.